A passar la pilota i marcar el gol. Què t'agrada jugar a hoquei, Anna? Molt. Què més t'agrada? A marcar gol, el gol i tot. I t'agrada estar amb els teus companys? Sí, Quants amics tens a l'equip? molt, molt. I quant temps fa que jugues? Quant temps fa que jugues? Molts anys. Fas algun altre esport? A piscina i plou. Home, Déu-n'hi-do, no? Sí. Molt bé, Anna, doncs envia un petó a la càmera.